L'Ajuntament de València és, des d'esta vesprada, el nou propietari d'1 milió de metres quadrats de terreny. Parlem de l'extensió que ocupa la dàrsena interior del port. Amb la cessió d'aquests terrenys, Amparo Fernández s'ha posat el punt final a una reivindicació que es qualifica d'històrica. Sí, perquè han sigut molts anys de demanda, molt de temps de negociacions i per fi avui s'ha pujat aquest últim escaló en la lluita per aconseguir que la dàrsena passe per fi a mans de l'Ajuntament de València. Fins ara, aquesta titularitat estava a mans del govern central, que ara l'ha cedida de manera gratuïta al consistori. El que ha fet el consistori al seu temps ha sigut cedir la gestió dels béns que n'hi ha en estos terrenys. Entre ells, per exemple, l'edifici Vélez Events ha passat a ser gestionat pel Consorci València 2007, que està integrat per les tres administracions. La pregunta seria, a partir d'ara, què? Del que es tracta és de donar-li vida, de revitalitzar esta zona de la dàrsena, que ja es considera com un barri més de València, i això ja n'hi ha plans dissenyats per a fer-ho des de diverses perspectives. Parlem des d'un punt de vista de la restauració de l'oci, també des d'una perspectiva comercial. Recordem que així en la Marina Reial Joan Carles I gossa d'aquesta llibertat horària per a poder obrir les botigues els 365 dies de l'any. També n'hi ha plans, per exemple, per a les bases dels antics equips de l'America's Cup, que podrien llogar-se a empreses relacionades, per exemple, amb el món de la nàutica, sense deixar de banda una perspectiva esportiva, perquè en cas que Madrid fora considerada villa olímpica, això seria la subseu de vela d'aquest Madrid olímpic. De tot això s'ha parlat avui assentats a la mateixa taula en una reunió extraordinària a tres bandes entre el president de la Generalitat, l'alcaldessa de València i la ministra de Foment. S'ha parlat d'aquest futur d'esta dàrsena, que passa per ser un punt de referència per als turistes, però sobretot un punt de parada obligatòria per a tots els valencians. Amb esta imatge se simbolitza la cessió dels terrenys i dels edificis de la dàrsena del Port de València a l'Ajuntament, un barri més per a la ciutat que superarà el 1 milió de metres quadrats, amb espai per a megaiots, empreses tecnològiques, zones esportives i instal·lacions d'oci i restauració. Lo vamos, este es mi compromiso, a convertir en uno de los mejores puertos deportivos urbanos del Mediterráneo, para protagonizar el más ambicioso proyecto turístico que sin duda hoy tiene España. I esta dàrsena ja es posa en marxa. De fet, el govern valencià aprovarà divendres 3 milions d'euros d'inversió enguany i 4 milions el 2014 per a l'explotació d'esta zona. Con esta cesión, lo que hace es comprometerse más si cabe con la ciudad, con la comunidad valenciana, queriendo ser un mejor motor económico y a la vez contribuir a que podamos tener más turistas en Valencia y en toda la comunidad. Tant l'alcaldessa com el president han agraït que el govern central hagi fet realitat una reivindicació històrica del Cap i Casal. La ministra de Foment ha destacat que és un projecte de futur que combina sostenibilitat, turisme i innovació. Y aquí hay el talento, las personas, la ilusión y también la iniciativa de muchos empresarios para hacer que esta dársena, todo este espacio físico, se pueda convertir en un motor de desarrollo para la ciudad de Valencia. Pastor ha destacat que, a més de guanyar els ciutadans i els turistes, esta dàrsena contribuirà a consolidar el Port de València com el primer del Mediterrani i un dels més potents de tot el món.